Hola, soc Lugo, soc un alumne de l'IMET. Estic molt content amb aquest curs. Us recomano a tothom que vingueu perquè és una experiència única i que estic supercontent, superorgullós de les professores i dels que hi ha d'aquí, dels companys que són els millors que hi ha. I bueno, solament us dic que us recomano i ja està, que vingueu i que us passeu molt bé. Hola, em dic Àlex Stanton. Soc alumne del segon curs de l'IMET de Vilanova i la Geltrú i m'agrada la classe perquè hi ha unes profes superguais i uns companys superguais també. I també treballo a l'Economato, que per a un futur és com per treballar en una tenda, que fem reposteria, fem quan no hi ha cosa per fer, fem jo què sé, mates o llengua, bueno, ja quan ho fem, no sé. I res més. Em dic Maite, faig un PFI i m'agrada molt anar al Coromat. Hola, sóc l'Albert. L'any passat vaig acabar el 5 i aquest any he començat el PFI adaptat a comerç a l'IMET. I un dia a la setmana vaig a l'Economat i m'està agradant molt anar a l'Economat i també les classes que fem, i he conegut nous companys i algun ja el coneixia de l'any passat, i de professores tinc a l'Elvira i a l'Eva i estic molt content.